alemany, tinc clar que el que l'ha fet durar durant 110 anys d'història és productes de qualitat, productes de proximitat i artesania. I això, a la pastisseria, mai canviarà. Thought I caught a glimpse of me and you in our kitchen where I cooked your favorite food. And if I'm being honest, I was a fool. So say the word and I'll come running back to you. And you're full of love and wild and free, chasing every dream and possibility. You're more than I could ever be. I hope he treats you better than I ever could, 'cause you deserve the world times two. Sí que va ser un dinar entre amics, familiars. Allí va sortir el tema de que la pastisseria alemany, quan els propietaris actuals que se jubilarien, pues que s'acabaria, la tindrien que tancar perquè els fills i els treballadors la volien continuar. Un dia em vaig armar de valor gràcies a la meva mare, perquè ella mateixa em va dir-me: què hi perds, no? Doncs vés i pregunta, i vés i parla, i si no parles les coses no te quedaràs sempre en el dubte. Un dia em vaig armar de valor i vaig entrar i vaig preguntar que si aquesta pastisseria algun dia la traspassarien, i així efectivament va ser quan vam entrar i me va presentar. Recordaré todavía, no? L'obrador està canviat una miqueta, les taules estan ficades d'una altra manera, però va ser quan ell mateix m'ha agafat i va aixecar la mirada com dient: ara estem pimpollo d'on surt. Jo això sé que si ho traspassava s'aniria o bé a una franquícia o algo així. I això era el que jo no volia. I un dia vam vindre aquests 2 nois i em va dir: mira, Miguel, si un dia t'interessa que et jubilis o que sigui, pensa que nosaltres estem interessats en el negoci. I jo vaig ser molt de cas. I un dia l'oficial que jo tenia aquí se va fer malalta, la noia. I en això que va vindre Ivan. Dic: xai, que Ivan, què fa? Mira, però estic de vacances, perquè ell era policia i tenia 14 dies de vacances, bueno, tenia... Dic: doncs ja pots vindre que m'has d'ajudar avui. I va entrar aquí dins i vaig veure com treballava. Dic: este paio sap treballar. O sigui, que no ha anat a perdre el temps als cursos que ha fet. Ha anat a orientar-se en una sí, però si jo li dic això i efectivament així ha sigut. Vaig començar a vindre aquí i anava, al principi, ell me venia: faig sobretot les campanyes, avui faig les coquetes de semblants, vols vindre? Recordaré que el primer, per la primera dia que vaig entrar en este obrador, van ser per les coquetes de semblant. Va estar tot l'any treballant amb mi, venia tots els dies, van fer els tortells de nata, els tortells de roscons de Nadal, les coques de Sant Joan també estava ell. I recordaré que tu entres i al principi és poquet a poquet, després ja vens més, després ja ell va veure, Miguel d'alguna manera va dir: hòstia, este noi se li dona bé, se li dona bé el món de la pastisseria, té interès, té ganes, això va en sèrio, ell ho vol agafar-ho, i ja poquet a poquet ja vaig estar com aquí totes les setmanes aquí dins, i més els 2 últims anys. A partir d'aquí s'aproxima la fetge, ens reunim, acordem, se tanca el pacte, ningú sabia res, se tanquen les portes i ja se suposava que nosaltres agafàvem, iniciàvem tot el paper, tot el papeleo, volíem començar les obres. Jo literalment, i puc dir-te-ho, quan comencen les obres, s'acaben les obres i estem tot, ja és allí, quan el dia següent nosaltres teníem que obrir, jo estava cagat. La paraula literal era: jo estava cagat perquè pensava: ostres, entens? Ara això ja... Per mi era una responsabilitat, era una pastisseria que ja té el seu nom, però té el seu nom per fer les coses ben fetes, i jo volia continuar, i jo no sabia que havia estat aquí, però havia tingut el Miguel al costat, i jo era el que Miguel me dia que anés fent, no era jo fer el que jo volia fer i arrencar, o sigui, jo tirar del carro. En ells dos, tant en John com en Ivan, estic orgullós de que sé que això ho tiraran endavant.
Jo tinc la sort de dir que dues professions que he volgut fer, que una és ser policia, que és una faceta de la meva vida que estic molt orgullós i molt content d'ella, i pastisser. Jo crec que són dues professions que o les estimes o no les estimes. És una professió que no pots agafar i dir vaig a provar-ho. No, és una professió, tant la de policia com la de pastisser, se podria dir que la de pastisser, més que la de policia, és una professió molt dura. És una professió de fondo que són moltes hores de treball, moltes hores que no es veuen, i si les vols fer les coses ben fetes, és dur. Si jo no he tingut l'apoyo incondicional de John, que és avui en dia el meu marit, la meva parella, no ho he estirat endavant, que he deixat una excedència i puc retornar quan jo vulgui. Ell ha deixat tota la feina, ho ha deixat tot de Barcelona i ha vingut cap aquí i ell no tira atrás, no pot tornar a recuperar el que ha perdut o el que ha deixat. Llavors aquí sí que podria dir que ell ha sigut inclús més valent que jo en donar aquest pas, no? Confiar en mi para que jo continuï en algo que ell tant estima, no? Perquè al final ell la pastisseria l'estima tant o més que jo. Perquè és una persona que també li surt, jo el veig que té ganes de treballar i fa anys que està dins i està intentant fer la pastisseria artesanal tradicional el millor possible. El que sí que és veritat és que els temps canvien i ens adaptem a les noves tecnologies i als nous temps. I tot això és el que poquet a poquet anirem introduint. Noves tecnologies, noves formes de presentar els productes, sense oblidar que nosaltres som artesans, 100% artesans, i que utilitzarem productes de primera qualitat, que al final trobo que és la diferència que te dona en altres establiments. Estem demostrant que poquet a poquet estem fent bé les coses, que tenim ganes, que tenim il·lusió. La gent d'Amposta m'ho està responent molt bé, la gent d'Amposta, la gent de les Terres de l'Ebre, i estem molt contents. Estem molt contents per això. Estan molt bé, i ho fan molt bé. I ara Miguel i Àngels també s'han jubilat, i els joves que han vingut ara, escolta'm, encara tenen més ànimo i més ganes de fer coses. El que més m'agrada són els bracets de crema, que la crema la fan boníssima. T'agraden molt els pastissos, d'Ivan? Sí, era carn i no pastís.